Ah, sí. I després té que tornar a fer-los pujar els Sí. pollets. Quina pena, no? Guapa, que guapa. També, no, ja digo yo que eres malo, Hòstia, ja. Tu malo, tu aquí, malo. Muy el tindràs borrós perquè... Very, very malo. Sí. Ok, que el telèfon a la cosa. Eo. Espera, que... Que li dono...